Moltes gràcies, doctor Martínez Ibáñez. El gerent n'ha fet una glosa, de fet, poca presentació necessita efectivament el nostre convidat. Contents, doncs, que ens acompanyi el professor Federico Mayor Zaragoza. Al seu costat de meravella. Comencem bé, sempre està bé. Escolti'm, sentíem ara aquesta música. Ens hem intentat informar una mica sobre quina música li agrada al professor, aquesta cavalleria rusticana de Mascany. Jo ara deia, i amb permís dels professionals i les professionals sanitàries que hi ha en aquesta sala, que és una música que calma i que gairebé cura. Eh? Exacte, sí, sí. Una mica de vacuna per aquest món accelerat, professor. Va de meravella, cregui'm. Cregui'm, aquesta música... Imagine, m'agrada molt. All you need is love. És que és veritat. És que finalment, amb aquesta música i aquests poemes dels que feia referència el doctor Vicenç Martínez, ja estaria tot bé. Vull dir que una mica de bona música, una poesia i després pensar en el món en el seu conjunt. Doncs intentem pensar en aquest món en el seu conjunt, professor. Ho deia el gerent, eh? Català universal, tortosí d'adopció, ferm defensor dels drets humans, ferm defensor de que la ciutadania amb el seu poder i sobretot amb el seu empoderament pot canviar les coses. El gerent ara feia una mica la història de la institució, hem de fer una mica de història de Federico Mayor Zaragoza. Qui creu que li va inculcar aquests valors, professor? És impressionant la de la institució, sí. Eh? És fantàstica, crec que era molt important que avui es fes aquest resum als 60 anys i es vegés tot el que s'ha fet i tot el que es pot fer, em sembla molt bé. D'on li ve aquesta preocupació pel tema dels valors, pel tema de la fermesa en defensar-lo? Vostè té algun record d'infantesa, dels pares? Sí, sobretot a mi em ve de la meva mare. La mare. Les mares sempre hi som, eh? Al final. La meva mare era amb una família modesta, econòmicament, però ni la meva mare ni el meu pare van poder tindre educació, però eren d'una gran intel·ligència, sobretot d'aquesta capacitat de donar-se compte de que cada ser humà és únic i que cada ser humà és capaç de crear i d'imaginar un món diferent. I jo sempre me'n recordaré quan la meva mare em va dir, fill meu, si vols veritablement ser feliç, no acceptis mai el que cregues que és inacceptable. Veu, per exemple, són aquestes coses que un diu, és que què bé m'ha anat a mi a la vida. El saber que hi ha coses que quan nosaltres pensem que són inacceptables, no les hem d'acceptar. També una altra cosa que per mi ha sigut molt important i ho segueix sent, perquè ara ja sóc gran, jo major ho sóc des que vaig néixer, però ara ja sóc, a més de ser major, ja sóc gran, que em va impressionar molt i que també avui la segueixo portant, que em va dir, fill meu, la vida potser és un miracle, però és un misteri, i l'hem de viure intensament. I em va dir, has de dormir l'indispensable, descansar lo just, perquè cada instant és una meravella, hi ha que viure-la intensament. I quan jo me'n recordo, ja més gran, li vaig dir, mare, no pot ser que t'estàs portant, com diem a Tortosa, este tràngol. No pot ser. Em va contestar dient, cantem i ballem que ja descansarem quan mos morirem. O sigui, ja tindrem temps a descansar. No sé si, de moment... no sé si metges i metgesses, infermers i infermeres ho avalarien, això. Ens diuen que hem de dormir, senyor Zaragoza. Lo just. Lo just. Lo just. Va, després en parlarem. I el pare? El meu pare era un personatge, perquè també era una persona que no va poder estudiar, era una persona extraordinària, i del meu pare em va recomanar sempre això, la capacitat d'actuar. Quan la consciència et diu que has de fer una cosa,
encara que el context on estàs sigui advers, ell em deia, hi ha dos possibilitats d'anar endavant. Una és la perseverància, ja que sé molt, ja que sàpiga tornar i tornar i tornar. Però em va dir, sobretot, quan tu creguis que algú és algú que tu has de fer, fes-ho sense demanar permís, perquè si el demanes no te'l donaran. I això m'ha marat molt bé a la vida també. Vostè és més dels de... és millor, o sigui, és millor demanar perdó que no permís? Això des de luego, sí? No? És que si demanem permís, la major part d'aquesta estructura social, que encara existeix aquí a tot arreu, et fa impossible progressar. Per tant, jo crec que avui ja amb els mitjans de comunicació que tenim, amb la possibilitat d'expressar-ne, estan canviant moltes coses. Però no hi ha que oblidar que aquí a Barcelona, quan jo era jove, no sabíem res de res. És a dir, que el 98% de la gent naixia, vivia i moria en uns quilòmetres quadrats i no sabíem res de res, ni sabíem el que passava al món, ni sabíem com podríem reaccionar nosaltres. Vull dir que les coses han canviat molt a favor. Al mateix temps, la situació del món s'ha complicat molt. I per això jo crec que avui tenim una sèrie de reptes que tenim que ser capaços de superar. Però sense oblidar que hi ha que inventar el futur, que no hem de fer sempre el mateix, aquesta inèrcia. L'inèrcia aquesta de voler aplicar les fórmules d'ahir als problemes d'avui. No, els problemes d'avui es tenen que resoldre amb les fórmules d'avui i es tenen que inventar aquestes fórmules. Això a mi em va agradar molt perquè jo sempre m'agrada citar amb un gran president dels Estats Units, que en la meva època, aquell moment en què un ja començava a pensar que les coses podien arreglar, era especialment rellevant, que era el John Fitzgerald Kennedy. I va ser el Kennedy qui va dir, em diuen que la pau és impossible, jo demostraré que és possible. Em diuen que el desarmament no és factible, jo demostraré que es pot fer. I va afegir, perquè no hi ha cap repte que situï més enllà de la capacitat creadora de cada ser humà. Jo trobo que això és el que nosaltres hem de pensar tots els dies. Hi ha que crear un món diferent. I això és possible. I el que hem de fer és dir, els que sempre diuen que això és impossible, que això no té remei, fill meu, això no té remei, hi ha que dir-los que sí que té remei, i que el que hi ha que fer és, amb intel·ligència, sempre, pacíficament, hi ha que crear un món nou. Jo l'he cridat com a professor, però el cert és que l'hagués pogut cridar de moltíssimes maneres. Ara el gerent recitava, el seu currículum és inabastable, senyor Mayor Zaragoza. Això és per vell, no té cap mèrit. No. Fa molts anys. Escolti'm, no. Amb quin càrrec dels molts que vostè ha ostentat vostè s'ha sentit més còmode? M'he sentit amb un repte més gran, amb la capacitat de tensar-me la gent, de quan era rector de Granada. Era un rector molt jove, era un moment, ja es pot imaginar, l'any 68, quan em van nomenar quina era la... I, a més, la característica de la meva família, no hi ha col·liar que jo tinc l'honor de que el germà de la meva àvia era el Marcelino Domingo, que va ser el primer ministre d'Educació i Instrucció Pública, es deia llavors de la República, i en aquell moment el repte gran que era això d'intentar estar a prop de la gent jove, per entendre que en aquell any 68 s'estava produint també aquesta situació de dir hem de canviar, deia el José Luis San Pedro, tendréis que canviar de rumbo y nave. I nave. En aquell moment almenys ja sabíem que teníem que canviar de direcció. I a mi em va representar aquells 4 anys i mig de rector, em va representar una capacitat d'aprenentissatge, d'ensenyament, de saber trobar maneres més, diguéssim, originals de tensar-me als altres. Aquí està el professor Josep Maria Sunyer, estava en aquell moment, ell també a l'Universitat de Granada. Hi ha gent que, de Granada en aquell moment que estan avui aquesta tarda aquí. Jo els vull dir que aquells anys van ser uns anys on jo em vaig sentir, no dic que còmode, però em vaig sentir, estic aprenent tant cada dia. Em dono compte que es poden fer tantes coses que no es poden fer amb els procediments normals, sinó que s'han de fer això,
inventant cada dia nous procediments, noves maneres de veure les coses. Miri, en aquells anys també vaig tenir la sort de treballar amb un professor molt important de bioquímica a Oxford, que era el professor Hans Krebs. I em va dir una cosa que després sempre m'han recordat. Em va dir, perquè a vegades estem sempre dient no, necessitem més nous aparells, més dades, tenim... Tecnologia. Sí, exacte. I ell em va dir, diu, recerca i progrés és veure el que els altres també veuen i pensar el que ningú ha pensat. Jo crec que en aquell moment, durant aquests 4 anys i mig, vaig aprendre a pensar molt el que abans no s'havia pensat, és a dir, veure les coses i intentar veure l'òptica des de diferents aspectes. És evident que el professor Mayor Zaragoza, els reptes el motiven, els reptes l'esperonen, i en aquests primers minuts això ha quedat claríssim. Però com gestiona llavors les frustracions? Vostè diu, no, escolti, no hi ha res impossible, però alguna cosa costa més que una altra, i aquest context al qual vostè feia referència, que a vegades es posa una mica en contra, a vegades és dur de pelar, que diem col·loquialment. Com gestiona el professor Mayor Zaragoza amb tots els càrrecs que ha ostentat, en fi, quan les coses no surten com un vol? Recomençant, tornant a començar. Hi ha un, jo l'aconsello molt, hi ha un document que vam escriure per l'any 2000, perquè començava un segle, començava un mil·lenni, i vam escriure un document que es diu La Carta de la Terra. Un document, ja dic, el recomano perquè crec que, a més, tracta molts de temes, i va haver una quantitat de gent molt notòria que va contribuir a escriure, dones, moltes dones i homes que van contribuir a escriure. I a l'acabar diu que cada dia té que ser un nou començament. Veu? Jo trobo que això és molt important, perquè a mi aquesta gent que diu any nuevo, vida nueva, no, jo crec que s'equivoquen. Dia nou, vida nova, ho entén? I, per cert, hi ha una dona a la que jo admiro moltíssim, que és la Rigoberta Menchú. I Rigoberta Menchú, quan la vam nomenar doctora honoris causa a la Universitat Autònoma de Madrid, va acabar les seves paraules dient això, dient que no hem de desesperar mai de pensar no, això, sí que, això no ho aconseguirem. Ella deia, diu, tenim que pensar que cada dia, no cada any, cada dia, pot ser el dia en què les coses, enfocades d'una altra manera, potser amb una altra dosis també de dedicació o de visió, i va dir alguna cosa que m'agrada molt, que es veu que és un pàrrafo d'un llibre maia, que diu, perdóname amanecer por no haberte recibido como mereces. Veu? Cada dia de matí hem de dir, avui farem les coses d'una altra manera, les refarem, seguirem amb aquesta perseverància que el meu pare em recomanava i al final demostrarem que no hi ha res impossible. Miri, vostè és molt jove. No tant. Lídia, sí, però bastant, bastant molt jove. Jo li puc dir una cosa, quan jo recordo que deien, ah, això és impossible, per exemple, el que va fer el Nelson Mandela en uns mesos, l'any 89, el que va fer a partir de l'any 86 fins al 88-89 el Mikhail Sergeyevich Gorbachev, el que es va fer en aquells moments recomençant processos de pau on abans no s'havia tingut èxit. I es demostrava progressivament que hi havia molts impossibles ahir que es convertien en possibles avui, que hi havia molts de somnis d'ahir que al final es feien realitat. Jo crec que això és el més important de la vida. També hi ha una frase en aquest sentit que fa una mica de ràbia, professor, a veure si vostè hi està d'acord, que és també la que responen, ah, és que això sempre s'ha fet així. I no s'ha fet bé, perquè la prova és que estem sempre com estàvem fa un temps. Miri, me'n recordo de... I ara, quan jo havia dit que ja no em presentaria altra vegada a la Direcció General de l'UNESCO, era l'any 99, i vaig anar a una gran reunió a Atlanta, als Estats Units, hi havia les associacions de físics dels Estats Units, estaven allà, doncs. I va haver un professor, un premi Nobel, que es deia professor Jensen, que va començar a presentar-me, a donar la conferència sobre la importància de la física, precisament aplicada també a la medicina, al diagnòstic mèdic, i va projectar només una diapositiva, cosa que ja és d'aplaudir, no? Perquè normalment en projectem masses, en masses coses. Va projectar una, i només tenia una paraula, inèrcia.
va dir, aquest és l'obstacle que tenim. Aquesta inèrcia que fa que ens empenyéssim a aplicar els problemes d'avui, les mateixes fórmules d'ahir. Hi ha coses que són intemporals. Hi ha valors, els que ara hem renunciat, precisament, i això ho hem de reconèixer, hi ha valors que són intemporals. La justícia, la solidaritat, la igualtat elemental de tots els éssers humans, tots iguals amb dignitat. Això són els valors que tenen que estar sempre. Però, a més, n'hi ha uns altres que potser han sigut útils en un moment determinat i ara ho han deixat de ser. I aquests hi ha que canviar-los. Si no els canviem, és l'inèrcia, és el nostre enemic. I aleshores no hi ha evolució. L'evolució és el que la natura ens ha ensenyat, canviar unes coses i conservar-ne unes altres que no s'han de tocar mai, però les altres s'han d'anar canviant. Si ho fem, és evolució. Si no ho fem, ve la revolució. I en aquest moment, jo el que em fa por al món és que estem arribant amb alguns punts per no voler canviar, per estar sempre on estàvem abans. Pot haver, en vez d'evolució, pot haver revolució. I la revolució sempre té més risc? La revolució sempre té un component de violència. Jo, com a patrocinador de la cultura de pau i de la no violència, no ho puc acceptar. Per tant, jo sóc molt favorable a que hi hagi permanentment aquest sentiment de que cada ser humà, si això és la nostra esperança, pensar que cada ser humà està capacitat per crear, per inventar, per imaginar, per reflexionar, per anticipar-se. Si és una meravella. I per això hem d'anar molt al tanto dels que ens distreuen. Qui ens distreu? Qui ens distreu? Miri, ens distreuen quasi sempre els que volen manar sense tindre aquesta oposició germinal de la gent. Fins fa poc, això era així. És que és més fàcil manar sense... No, és que a més ha sigut així tota la vida. Tota la vida, miri, si un tanca els ulls i pensa en la història, què és el que veu? Veu sempre un home al poder. La dona, quan arribava dinàsticament, era mimètica, és veritat. Sempre havien manat els homes, doncs no havia vist mai com manava una dona, i per això era una manera de procedir mimètica dels homes. Però sempre hem tingut un valor, un poder absolut masculí, sempre. I et aquí que, de moment, aquests que no es podien expressar, que eren invisibles, que era gent que estava isolada, sempre naixia, vivia i moria en uns quilòmetres quadrats, no sabia res del que passava, estava sempre amb por, perquè, clar, li havien dit, a més, que l'infern, que el càstig que arribava de dalt, el poder absolut és poder absolut, i utilitza procediments... I si no deixa cap escletxa. Expeditius, veritat. I tot això ha anat així fins a molt pocs anys, que és quan de moment resulta que ja tenim consciència global, ja sabem el que passa a tot arreu del món, ja ens han fet ciutadans del món, això és molt important. Jo crec que ara ja que ha dit la joventut sobre tot això, escolteu, si ara ja som ciutadans del món, ja sabem el que passa al món, ja sabem que ens importa molt el que passa a 7.000 quilòmetres d'aquí, per què? Perquè el món avui ja és el món de l'antropoceno, com diuen, no? És a dir, la condició humana ja té un impacte directe a les condicions d'habitabilitat de la Terra. I tot això ho estem vivint, però a més ara ja podem aixecar la veu. Per cert, que després li dedicaré aquest llibre que es diu Alzaré mi voz. Molt bé. Perquè com vostè tots els dies està parlant a la tele i tal, doncs he pensat, dic, Alzaré mi voz per la Lídia. Estupendo. Sí, doncs per primera vegada ja podem dir el que volem. I això és molt important. Fins ara teníem que estar callats. Estàvem amb por. Fixi's fins a quin punt que quan després de la guerra, aquesta guerra horrible, la Segona Guerra Mundial, es reuneixen per redactar els drets humans, va ser una dona la que ho portava, la Leonora Roosevelt. El Roosevelt, que va fer aquest disseny fantàstic, va morir poc abans de crear-se a San Francisco les Nacions Unides. I es va quedar l'encàrrec a la dona. I quan van escriure aquesta meravellosa declaració, el primer paràgraf del preàmbul diu: aquests drets són per alliberar a l'humanitat de la por. Fixi's quina meravella, clar, tots els éssers humans hem estat sempre pensant ai, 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 que ens... pel poder present, pel poder possible més enllà de lo visible, per lo que fos, sempre estàvem amb aquesta por. Ara ja tenim consciència global, sabem lo que passa
I el més important, jo no em canso de repetir-ho perquè va ser el Nelson Mandela el que m'ho va dir, i això ho repeteixo, em va impressionar molt. Em va dir, miri, el canvi que vostè vol, aquest canvi cap a la igual dignitat, per pensar que realment tots els éssers humans són iguals, i que no pot ser que s'estigui morint la gent de fam tots els dies i nosaltres aquí parlant de l'economia, del benestar o no sé quines històries. Doncs em va dir, aquest canvi no serà possible fins que no hi hagi un percentatge gran de dones amb els seus valors inherents, no mimètiques, sinó la dona, a la presa de decisions. Em va dir, en aquell moment, i em va dir, passarà pocs anys, diu, ja ho veurà com aleshores sí que serà possible un món en pau, un món amb tensió humana, amb creativitat. I jo ho repeteixo molt perquè en molt pocs anys ja comencem a tindre això. Avui, per exemple, quan el doctor Vicent Martínez ens ha invitat, m'ha encantat veure que dintre de les autoritats, diguéssim... Anava a dir, quantes dones hi havia al dinar de direcció? Doncs hi havia 4 o 5. De quants? Doncs de 10. Vull dir, estava molt bé. Molt bé. Ho dic perquè això ha sigut un canvi que jo mateix l'he notat. Jo al començament, doncs seria quasi tots eren col·laboradors. Eren masculins, tots eren col·laboradors. I a poc ha anat havent aquest canvi. Avui ja podem dir que ja tenim a la dona com un actor. Encara no ple com tindria que ser, però ja comença a ser un actor. Tenim consciència global i tenim capacitat d'expressar-nos. Ah, les coses ara canviaran molt. Això canviarà molt perquè això farà que el poder absolut ja no ho pugui ser i farem que hi hagi aquests canvis radicals que hi ha que fer. Jo no puc viure tranquil, i li dic amb tota sinceritat, no puc viure tranquil pensant que tinc aquests ulls de tanta gent, de tants nens de tot el món, que ens estan mirant i ens estan dient, així ens tracteu? Fins al punt de morir de fam. És que hi ha 20.000 persones aproximadament que moren tots els dies de fam, entre ells la major part nens i nenes d'uns 5 anys, i nosaltres estan tranquils aquí parlant de la prima de riesgo i de no sé què, i del neoliberalisme. S'ha acabat. Això es té que acabar.